L'Institut d'Estudis Penedesencs lliurarà aquest proper divendres 13 de maig els reconeixements culturals en el decurs de la segona festa de la cultura Penedès. La seu vilafranquina de l'Institut d'Estudis Penedesencs ha servit per presentar els reconeixements culturals Collita 2011, en el que és la segona edició d'aquests guardons. Ramon Arnabat, president de l'Institut d'Estudis, recordava que la voluntat d'aquesta convocatòria és premiar persones, entitats, empreses, col·lectius i administracions per la seva tasca en favor de la cultura penedesenca, sempre quan estiguin encara en actiu. A la convocatòria d'enguany s'han presentat 32 candidatures, com recordava Ramon Arnabat. Pretenen reconèixer la tasca de persones, entitats o empreses que treballen per la cultura en l'àmbit penedesenc. Són persones i entitats que han d'estar vives, és a dir, que han d'estar en funcionament, perquè pensem que massa sovint es reconeix aquelles persones un cop moren i no poden gaudir el reconeixement, i per tant expressament en aquest cas els premis es donen sempre a persones o entitats que estan funcionant. És la segona convocatòria que es fa, el 2011, i en aquests reconeixements, doncs, per part de persones, entitats o ajuntaments, s'han presentat un total de 32 candidatures. Aquesta festa de la cultura, com la defineixen també des de l'Institut d'Estudis Penedesencs, se celebra de manera bianual. La primera edició es va fer a Calafell, aquesta segona es farà a Vilanova, la tercera, prevista per d'aquí un parell d'anys, es faria en algun municipi de l'Alt Penedès. Pel que fa als guardons, Arnabat explica que l'únic que reconeix de manera concreta una trajectòria a llarg termini és el Pau Casals, mentre que els altres tres poden tant fer menció a una acció determinada com a una trajectòria. L'únic premi que reconeix una trajectòria és el Pau Casals específicament. En els altres la trajectòria es té en compte, però també pot ser que s'hagi realitzat un acte o una actuació concreta molt important i que mereixi, doncs, el reconeixement, no? Vull dir, reconeix tant la trajectòria com la immediatesa. El premi que es lliura és una obra escultòrica realitzada expressament per l'ocasió per l'artista vilanoví Xavier Cuenca. Per tal d'anar fins a Vilanova s'habilitaran 2 autobusos, un que farà el recorregut Sant Sadurní Vilafranca-Vilanova i l'altre que cobrirà el trajecte l'Arbós, el Vendrell-Vilanova. Es tracta d'un acte gratuït i obert a tothom. Només cal fer reserva posant-se en contacte amb l'Institut d'Estudis Penedesencs.